Ripoll torna a la consideració de sòl rústic, és a dir, sòl verd, agrícola i ramader, al voltant de 66.000 metres quadrats qualificats des de l'any 2008 com a sòl urbà, és a dir, sòl a desenvolupar. Aquest va ser un dels acords que van sortir de l'últim ple de la capital, quan es va aprovar una modificació de la trama urbana consolidada afectant a la part sud de l'entrada del municipi. Un pas necessari per continuar el procés començat mesos enrere de qualificació urbanística dels terrenys del sector urbanitzable a desenvolupar número 5, el que es coneix com a la plana de Sant Quintí i de Can Villaura. Aquesta modificació té un objectiu segons l'Ajuntament. La voluntat de tots els propietaris d'aquella plana i l'Ajuntament, el que hem fet és buscar un acord que permeti, per un costat, consolidar aquelles activitats comercials que ja fa molts anys que estaven allà amb usos provisionals, que se'n diu, i per altra banda, consolidar també com a espai verd, com a espai agrari i ramader, com a espai rústic, tota la primera part d'entrada a Ripoll des del sector de Can Villaura, amb la qual cosa també és un tema de guanyar en imatge a l'entrada de la població. Hi havia hagut, històricament, ho coneixem, problemes d'accessibilitat, riscos d'accessibilitat, problemes amb la circulació de vehicles, per tant això podria quedar solucionat en poc temps, i per altra banda també permetria guanyar tot aquest espai posterior, és a dir, tot el camí ral, des de la zona de Gafallops fins a Can Villaura, per donar-li continuïtat cap al carril bici que va fins a la colònia Santa Maria i el nou vial que s'ha fet de passejada també per la Riera de les Llosses. Una modificació del pla general que l'Ajuntament troba una notícia satisfactòria per Ripoll i un dels seus punts d'entrada.